Avui toca enregistrar sons. La idea és crear efectes especials que acompanyaran un conte. Aquests alumnes de l'Institut Doctor Puigverd de Barcelona han participat en el concurs de podcast Contes del món, amb el relat titulat Viatge del besavi, una història que els va agradar quan la van conèixer i que ells han adaptat per al concurs. És un nen que explica la història del seu besavi i el besavi volia viatjar en vaixell a l'altra banda del món per conèixer el que hi havia allà i la gent, si era diferent, i això, però no podia per motius personals. També el conte parla de diferents cultures i gent que surt del seu país perquè la seva vida sigui millor que la que tenia abans. Amb l'ajuda del Jaume, un artista que treballa amb els sons, han escollit en quina part del conte incorporaran els efectes especials. Uns efectes que han gravat partint d'objectes de la classe. Hem fet servir una bolsa de la paperera per fer com que es feien unes tortetes a la paella. Una vegada enregistrats tots els sons, arriba el moment d'incorporar-los a la narració. I veure tot el que hi ha a l'altra banda. El besavi sempre va voler creuar el mar i veure què hi havia a l'altra banda. Tots els dies baixava a la platja disposat a llançar-se a l'aventura. I tots els dies tornava a casa sense haver aconseguit el seu propòsit. Aquest va ser un dels millors contes seleccionats en l'anterior edició del concurs de podcast Contes del món. La convocatòria d'aquest any ja està oberta. Us proposen que recupereu contes que hàgiu sentit o bé que expliqueu històries de lluita i reivindicació que passin en el vostre entorn. El viatge del besavi el podreu llegir i escoltar en el proper llibre de contes del món. I recordeu que si voleu participar en aquest concurs de contes teniu temps d'apuntar-vos fins al proper 19 de novembre. Us ha informat la Marta per l'Infocar.